Avui començarem el tercer capítol del Gaudí i el secret de les tres creus, un llibre que ja m'estan interessant molt. Entre els dos que havíem llegit, que era el primer i el segon era el Marc era l'amic del Bernat, jo em semblava aquí, vale? Començo aquí pel tercer capítol. Els encarregats han aconseguit convèncer la nera perquè torni a casa seva i ara els porters obren de nou les reixes i els ofereixen pas. La Tura, mentre en Bernat segueix la conversa amb en Peter i en Marc, ha pogut sentir com un dels instructors s'acostava al porter per avisar-lo que ja podia obrir. El porter ha volgut saber què havia passat i l'altre li ha dit que es tractava d'una goril·la que havia tingut un cadell malalt i que finalment ahir es va morir, però tot i ser mort, la mare no se'n volia desprendre i seguia passejant-lo a coll sense deixar-lo anar per res. A la nit, mentre la nera dormia mercès al somnífer que li van administrar amb el sopar, els encarregats del zoo van entrar a la gàbia i li van retirar el cadell. Aquest matí la nera ha donat una empenta a l'encarregat, al qual no se malfiava gens, ja que la considerava molt pacífica, i tot seguit, en veure el pas franc, s'ha escapat a la recerca del seu fill. A la Tura, històries com aquesta li parteixen l'ànima. Si aquests éssers tenen uns sentiments tan semblants als nostres, no pot evitar tornar-se a preguntar una vegada més per què han de viure tancats entre reixes? Només per l'egoisme d'alguns humans que tenen ganes de visitar-los i trobar totes les espècies juntes en un gran aparador? No li sembla just. Recorda una pel·lícula que li va agradar molt que van fer no gaire per la tele i que es deia Goril·les en la boira. La feina de la Diana Fossé, relacionant-se amb els goril·les en el seu hàbitat natural i protegint-los dels caçadors furtius, li va semblar molt interessant. Després ha tingut notícies d'altres dones que han fet experiències semblants, com el treball de la gent Goodwell amb els ximpancers o el de la senyora Galawix amb els orangutans a Borneo, on hi ha un parc dedicat a la seva protecció i una colla de noies que van fer de mares dels petits que han quedat orfes, ja que són uns animals que necessiten molt d'afecte i que van a coll de la seva mare durant 6 o 7 anys. Com que les veritables mares han mort, les mares voluntàries les supleixen i així aquests petits no es moren de pena. En van fer un documental per TV3 fa pocs mesos i la Tura no se'l va poder perdre per res. Li va fer gràcia veure com els petits orangutans es passaven el dia a coll de les seves mares humanes i se'ls veien ben contents. La veterinària encarregada del parc va explicar que si no fos per aquestes mares adoptives, els petits haurien mort quasi tots. També se sorprèn que les que fan aquests treballs de camp llargs i pacients són sempre dones, si més no de les que ella té notícies. Pot ser que la paciència sigui una qualitat més típicament femenina? Un dia ho va preguntar la professora de naturals, la Xènia, que és molt enrotllada i amb qui sovint té converses d'aquestes, ja que aquests temes li agraden molt i la Xènia li va donar una explicació convincent sobre aquest fet. Els homes acostumen a fer 1 o màxim 2 anys de treball de camp i després se'n va lluitar per una càtedra a la universitat. El treball de camp els serveix de currículum d'investigació, cosa que puntua molt i els ajuda a aconseguir més fàcilment el seu objectiu de ser professors universitaris. Les dones, en canvi, s'apassionen amb el treball a la selva i s'hi queden un munt d'anys, algunes tota la vida. Després de visitar la zona dels primats, el grup és atret per uns brams entranys. Se n'adonen que molta gent corre vers el recinte dels ossos polars. En Bernat pregunta a una de les persones: «Què passa? Sembla que algú ha caigut en el recinte dels ossos o quelcom semblant. A correcuita van tots cap a les roques on estan instal·lats els ossos i on s'ha anat aplegant una germació. En el mateix moment en què ells arriben, també hi arriben 2 vigilants del zoo. La Tura mira pel balconet cap avall a les roques i al llac on viuen els 2 ossos polars i amb sorpresa i gran esgarrifança li sembla veure un nadó de cap per avall, sols que només és una aparença. En realitat no és una criatura. Sembla que uns brètols han llançat una nina a la fossa dels ossos per fer una broma. Una de les osses polars s'acosta lentament a la nina, l'orona i amb la pota li dona la volta. Tot seguit
llança un bràmol i s'hi gira d'esquena. Al cap d'uns segons, com si s'hagués repensat, atansa el seu morro negre i gran a l'objecte caigut del cel. L'atura en Bernat, en Marc i l'equip estan encisats contemplant com aquella poderosa bèstia ensuma la nina de goma. L'equip mira intrigada el grup. Què farà ara? Se la menjarà? De sobte, una de les portes del darrere del recinte s'obre i apareixen dos dels encarregats d'aquella secció. Mentre un distreu l'ossa, l'altre, amb un rasclet, s'emporta la joguina. Els vigilants dels ossos estan molt enfadats amb els que han fet la broma. Pugen a dalt i pregunten qui són els responsables d'aquest enrenou. Però si encara hi són, resten muts enmig de la gernació de tafaners que estan mirant l'espectacle. L'equip pregunta al vigilant amb el seu accent xinès què hagués passat si en un lloc d'una nina hagués estat un nadó de veritat el que hagués caigut aquí dins? I l'home somriu. Està content que de tant en tant se li pregunti, ja que això li permet poder exhibir la seva experiència sobre els costums d'aquests animals. Mai no se sap amb els ossos polars, però tot sembla indicar que la Bianca, l'ossa que l'ha trobat, no li hagués fet res. Tot i que l'hagueu vista rugir, el seu comportament amb la nina no ha estat gens agressiu. De totes maneres, no es pot assegurar mai perquè una criatura de veritat fa una olor diferent que la nina i potser la Bianca hauria reaccionat d'una altra manera. Però aquestes bromes no m'agraden gens perquè posen molt nerviosos els animals. Després de l'ensurt, abandonen el recinte dels plantígrads en direcció cap als grans felins. En passar per davant de les gàbies, tots queden admirats de la bellesa i l'elegància del jaguar i de la potència dels seus muscles, preparats sempre per actuar, tot i que segur que aquí a dins no en deu tenir gaires ocasions. El jaguar se n'adona de l'interès de la mainada i els premia amb dos espectaculars rugits, mentre els mostra els seus incisius blancs llarguíssims i afilats. L'exhibició del jaguar desperta la pantera negra del seu somni i de sobte poden contemplar uns estranys ulls verds que els miren fixament, uns ulls acostumats a mirar immòbils i a esperar, a mirar sense ser vistos i a esperar amb calma la reacció de la presa. Però el rei és, sens dubte, el tigre de Bengala. N'hi ha dos magnífics exemplars que conviuen en una gran parcel·la, separats del públic per una àmplia i profunda rasa. El tigre és el felí més gran i més poderós del món i a la Sibèria existeixen exemplars del tigre de les neus, el màxim felí viu. Mentre passeja per davant de les gàbies i admira les estilitzades figures dels guepards, les panteres negres i els tigres de Bengala, l'atura s'adona que alhora que admira la seva bellesa no pot deixar de sentir una intensa llàstima envers ells. I doncs ja hem acabat el capítol 3, perquè no llegeixo més. Mira, llegiré també un capítol més, el capítol 4. Aquest sí que ja fa doncs una mica a veure què passa aquí, aquesta història. Havien decidit repartir-se les pizzas a quarts. Han demanat cadascú una pizza diferent, les han partides en 4 triangles, i ara es troba enmig de l'embolic de posar els trossos en els plats dels altres, mentre cadascú fa lloc en el propi plat per rebre els triangles que li pertoquen. La d'en Bernat és de pinya i pernil dolç, la de la Tura és de formatges, la de la Kit és de tonyina i tàperes, i en Marc ha triat una pizza marinera amb cloïsses i musclos. La Laia, la Xesca i en Peter han demanat una amanida i espaguetis a la bolognesa. Un cop passada la primera estona, la de llançar-se damunt dels plats per devorar amb fam les seves menges, en Peter, que se sent molt còmode i molt acollit pel grup familiar d'en Bernat, es decideix a confessar-se. El meu avi, l'Aldrich, que ara té 90 anys de petit, havia conegut Gaudí. L'any 1924, quan tenia 12 anys, va viatjar amb el seu oncle John a Barcelona. L'oncle John era un pintor i molt amic del Toniu, que era com deia ell a l'Antoni Gaudí. Tots es queden perplexos davant la notícia d'un anglès, l'avi del qual havia estat un amic d'en Gaudí. En Peter segueix el seu relat. L'Aldrich tenia 26 anys, quan una colla de nois de la seva ciutat, igual com va succeir en moltes ciutats d'Europa, van apuntar-se a les brigades internacionals per venir a alliberar Espanya del feixisme. En veure que tots el miren amb un punt d'interrogació
i sobretot en deferència a l'equip que de ben segur no en sap res de res, decideix fer una mica d'història. L'any 1936, el dia 18 de juliol, el general Francisco Franco, en conxorxa amb 2 generals més, Mola i Moscardó, van fer un cop d'estat al règim instituït i legal d'aquells moments, la República. L'excusa que usaren fou la de salvar el país més consumista i de l'allunyament de l'Església que s'havia anat produint en els darrers anys. Ells volien tenir tots els ciutadans molt i molt controlats. Volien controlar tant el que feien com el que pensaven. I es van adonar que la manera com vivien les persones i també les vagues que feien quan no estaven d'acord amb alguna decisió del govern i ho volien expressar, a ells els semblava un excés de desordre i de disbauxa. Així que, per arreglar-ho, van agafar les armes i van anar de cara a fer-se amb el poder, i així ser ells els qui se decidissin com havien de ser les coses. La gent dels pobles es van adonar que perdrien la seva manera de viure i les seves llibertats i drets de ciutadania. D'altra banda, no els feia cap gràcia quedar sota les ordres dels militars i amb el país compartit en una espècie de caserna. Així doncs, van veure's empesos a agafar les armes a fi de defensar-se dels generals berengants que amenaçaven la seva convivència i el seu govern legal. El silenci és total i l'atenció de tots està concentrada en Peter, que ha vingut de fora a explicar-los la història del seu país. Però ho fauen de bandes, a Itàlia, el règim feixista, amb Mussolini al capdavant. Enviava tropes d'ajut als generals insurrectes. Alemanya, comandada per Hitler, va enviar la temible Legió Còndor, la més tecnificada de totes, amb avions i carros de combat. Era l'encarregada d'anar d'allà on hi havia més problemes a fi de resoldre's de l'única manera que els resolen aquells que es dediquen a la guerra, amb bombes. La Còndor fou la que va anar al País Basc amb els seus avions que bombardejaren la ciutat de Guernica, la qual va quedar totalment arrasada. Fou en rècord d'aquest acte vandàlic que Picasso va pintar el seu famós quadre de grans dimensions que porta el nom d'aquest poble, el Guernica. Sí, aquest quadre surt en el llibre d'art que tenim a l'escola. És l'atura qui reacciona en relacionar un quadre que recorda que la va impressionar amb els fets que acaba d'explicar en Peter. Els altres països europeus, atemorits pel règim alemany, no van gosar muntar cap tipus de creuada oficial per ajudar a restaurar el règim legal enderrocat pels militars, però grups de persones d'esquerres de diferents nacionalitats van organitzar el que s'ha conegut com les Brigades Internacionals, a les quals va pertànyer el meu avi Aldrich i els seus companys. Molts d'ells van morir, i si l'Aldrich és viu és gràcies a una ferida que va patir quan era a Barcelona. Estan tots en absolut silenci, captivats per l'interès que els desvetlla el relat d'en Peter. Aquest pren aire i prossegueix. L'avi estava arreplegant material per la intendència juntament amb 2 companys de Lleida, que els va caure una bomba que no els va matar de miracle. Un dels companys els acabava d'avisar perquè l'anessin a ajudar a remenar uns sacs molt pesats i en fer-ho per allunyar-se del lloc on va caure la bomba pocs segons després. Si haguessin seguit on eren fins 5 minuts abans, els haurien caigut al sostre i les bigues al damunt i difícilment n'haguessin sortit vius. Mercès a aquella coincidència, només van quedar ferits. L'Aldrich va rebre en una cama que li va quedar plena de fragments de metralla. El van dur a l'hospital i mentre estava convalescent i es recuperava de les abundants ferides que tenia a la cama, els seus companys van marxar cap a la batalla de l'Ebre. Aquesta va esdevenir una carnissera en què van morir tots els amics de l'Aldrich i milers de persones més. La Laia està sorpresa i alhora contenta de sentir que algú parli als nois d'aquests episodis que ara semblen restar en l'oblit. Hi ha nens de la seva escola que no saben ni qui és Franco i ella sap que, quan es perd la memòria, existeix el perill de perdre moltes més coses. Per això celebra aquest valuós testimoni d'algú que sembla estar molt ben documentat. De la guerra, ella n'havia sentit parlar als seus pares i als seus avis que era molt petita. Ara, fins i tot ells mateixos, ja fa molt de temps que no en parlen. Els viatges de l'immers a la televisió i el benestar han col·laborat a fer oblidar,
Però oblidar té la seva part bona i la seva part problemàtica. El que més original troba de la situació que estan vivint ara mateix és el fet que hagi de ser un estranger qui vingui a refrescar-los la memòria. Però tant se val. També és bo conèixer perspectives diferents de persones que han viscut o han tingut notícies de la situació des d'altres punts de vista. En Peter la mira i pot llegir en els ulls de la Laia la satisfacció per sentir-lo explicar aquests fets i, sobretot, per la forma entenedora amb què ho està fent. Després d'una breu pausa, continua la seva explicació. Finalment, el conegut com l'Exèrcit Roig a causa dels mocadors vermells que duien al coll, ja que entre ells hi havia els afiliats dels partits comunistes i anarquistes, va ser derrotat i el règim dels generals insurrectes, tot i haver estat imposat de forma il·legal i violenta. Fou restaurat durant 40 llargs anys i va passar a ser per decret del general que manava el règim legat i beneït, fins i tot per Déu. Només cal mirar les monedes de l'època en les quals es pot llegir la inscripció Francisco Franco, caudillo d'Espanya por la gracia de Dios, i això va ser així fins que aquest dictador es va morir. Durant aquests anys, ell va fer i desfer al seu gust i va governar el país com si fos la seva finca particular. La xesca que de petita encara va viure sota aquest règim no es pot estar d'intervenir. Exacte. I a més va aplicar penes de mort. Encara recordo la consternació que va significar quan va executar en Salvador Puig Antic. Van passar tota la nit esperant l'indult, però aquest no va arribar. A l'escola les classes eren totes en castellà i si havies d'anar a algun lloc oficial com la policia o els jutjats, no calia que si n'exacudís intentar parlar en català. Hi va haver una època en què van estar prohibides les sardanes, en especial la Santa Espina, i no cal dir altres cançons o himnes com els Segadors. Van eliminar el govern de la Generalitat i tampoc no era convenient portar senyeres catalanes. Amb tot plegat van convertir el país en un terreny ple de gent espantada que no gosava expressar-te per por. Van aconseguir la pau, deien ells. Nosaltres dèiem que aquella era la pau dels cementiris on tots estan quiets perquè estan morts. Aquest país va passar molts anys en què aparentment semblava mort, sols que internament no van poder acabar amb tot. Alguna artèria petita pulsava per aquí, alguna per allà, i l'esperança que les coses canviessin no es va arribar a perdre mai, només que ningú no sabia quants anys caldria esperar. I l'entrenat en celebraven cridant «Barça! Barça! Barça!». L'estadi del Barça, amb l'excusa de donar suport a l'equip de futbol, esdevenia l'únic lloc on es podien alçar senyeres catalanes i on el crit de «Visca el Barça!» per a la majoria era un succedani d'aquell que, tot i de dir-nos sant, sabíem que no podíem cridar «Visca Catalunya!». La Xesca se n'adona que amb la pressió del moment ha tallat en Peter i mira de reconduir la conversa. Perdona, Peter, que t'hagi tallat, però és que la continuació de la història que tu explicaves forma part de la meva infantesa. De totes maneres, ens havies d'acabar de desvetllar la relació entre el teu avi i el secret d'en Gaudí. T'escoltem. Resulta que Antoni Gaudí, com a símbol de bona sort i d'amistat, va regalar un amulet al John, l'oncle de Ladrich. Sembla que es tractava de l'esbós en miniatura d'una de les seves obres més conegudes. Aquest el va conservar com un tresor fins que va saber que el seu nebot l'Aldrich s'havia alliscat a les brigades internacionals i estava a punt de viatjar al país del seu amic. Llavors va considerar que la bona sort la necessitava l'Aldrich i li va regalar l'amulet. A més, tenia la sensació que alguna cosa seva vindria aquí, ja que ell, a causa d'una malaltia pulmonar, no podia viatjar ni fer esforços. Així va col·laborar oferint a l'Aldrich el més preuat que tenia, regalat pel seu amic català. L'Aldrich va dur la peça uns dies a sobre, però en veure com estava l'ambient per Barcelona, va pensar que si no li prenien abans acabaria per perdre-la i per evitar-lo la va amagar. No sabem exactament on, però tot sabem que va deixar escrita la pista del lloc exacte a la Sagrada Família. Així assegurava el rècord en el cas que la memòria li pogués fallar. Ara en Bernat es frega les mans. Ha arribat per a ell el moment més interessant, tot i que el que acaba d'escoltar també li n'ha semblat molt
i quan arribi a casa pensa interrogar el seu avi per veure què més pot saber sobre la guerra i el dictador. Però ara no poden perdre temps si el que volen és trobar el tresor, i a ell això li excita i li fa entrar un estat de ganes de moure's que és millor que comenci l'activitat aviat, si no rebentarà. En Peter acaba el seu relat. Possiblement l'amulet, tot i no estar en mans de l'Eldritch, li va portar sort, ja que ell fou l'únic de la seva colla que va seguir en vida i va poder tornar a casa per acabar de recuperar-se. Actualment és molt gran i està malalt, té l'Alzheimer, i els records més vius que té són justament els que pertanyen al passat. Pot recordar amb claredat fotogràfica fragments de la seva joventut, tot i que cada vegada els fragments semblen més escapçats i barrejats, però en canvi no recorda que va sopar el dia abans. A causa d'aquesta fragilitat de la memòria, l'Eldritch té sempre una persona amb ell que en té cura i el vigila, perquè a vegades s'oblida aixetes obertes i mentre aquestes siguin d'aigua, la calamitat no seria gaire greu, però algun dia l'han trobat remenant el comandament del gas, convençut que era el dial de la ràdio, i encara sort que hi hem estat a temps i que s'ha deixat convèncer de deixar-lo córrer. Per això, quan li hem dit que veníem de Barcelona a buscar el seu tresor que ens ha trobat aquesta foto, l'única que té amb tots els companys del seu poble. Se la van fer just en arribar a Barcelona i la va dur sempre amb ell, al darrere, a fi de poder tornar un dia de rescatar el seu tresor, i va apuntar unes pistes que li servissin de recordatori. Mireu! Els mostra la foto i tots contemplen les lletres de cal·ligrafia irregular on es pot llegir Step 89. L'únic problema és que ell va apuntar això pensant que al cap de pocs anys ell mateix tornaria a Barcelona. No va tenir en compte que a vegades la vida no et permet fer tot allò que vols, ni va tenir en compte que el temps amb la memòria és com una grandiosa goma d'esborrar i que com més en passa més difícil és llegir-ne res. A més, hi ha el factor afegit que ara no és ell mateix qui ho ve a buscar, que sempre hi hauria la possibilitat de que algun moment se li disparés algun ressort de la memòria, sobretot si la tingués en condicions, sinó que no som nosaltres per a qui qualsevol pista o troballa que per a ell podria ser significativa. El més segur és que no ens succeeixi res, ni sabem exactament què busquem, ni tampoc sabem on buscar-ho. També ha estat l'avi la causa de tant que en Marc com jo haguem anat a classes de català, i tot i que no el parlem gaire bé, ell ha sabut encomanar-nos la seva devoció per a aquesta cultura. Uau, que emocionant, brama en Marc, que salta de la cadira perquè ja s'hi troba. Us hi podrem ajudar? Per nosaltres fantàstic. Qualsevol ajut, i més si és d'algú del país i tan amable com vosaltres, seria benvingut. Us proposo un pla. Ara, quan acabem de dinar i aprofitant que la tenim aquí mateix, mirem la pedrera i si no hi teniu inconvenient, després anirem de dret a la Sagrada Família. Què us sembla? Mentre es mengen els gelats, la Xesca s'acomiada de tots, ja que ha de tornar a Olot per assistir a una reunió aquella mateixa tarda. Em quedaria amb molt de gust, però em temo que no podrà ser. Ha donat diners a la Laia per fer front a les despeses dels 3 nois i se'n va tranquil·la, deixant a la seva cosina l'encàrrec de pagar el dinar. Feu bondat, No pot estar-se d'afegir. Sí, mare, no pateixis, la tranquil·litza la Tura. Au, vés, que encara faràs tard. A la Tura, a vegades, li agrada jugar a fer de mare de la seva mare. Així acaben rient abraçades. La Xesca s'acomiada de tots amb molta pena per no poder seguir amb ells l'apassionant aventura que intueix que els espera. Au, i truqueu-me aquí, que trobeu el tresor. Vull ser la primera a saber-lo, abans que els de la premsa, No pateixis, que et tindrem al corrent. Mentre la Xesca se'n va, tots s'afanyen en acabar-se les postres perquè ja estan desitjosos de començar la recerca. I aquí ens quedem al capítol 5, vale? En el Gaudí i el secret de les 3 creus. Moltes gràcies per haver llegit els 2 capítols en un mateix llibre i que disfrutin.